Deu ha fet un pas més en els processos participatius al poble. Després de tres edicions dels pressupostos participatius, des de fa un mes s'ha posat en marxa el Tots fem Beuda, una evolució dels pressupostos participatius que posen al centre el debat i no la proposta. El procés participatiu que estem fent ara a Beuda, que es diu Tots fem Beuda, es tracta d'incentivar la implicació de la ciutadania en les decisions estratègiques a nivell de poble. Des de fa algunes setmanes, cada últim dijous de cada mes, els veïns que volen queden a la pista poliesportiva per parlar de tots aquells temes que creuen més convenients tractar. De moment, el que més interès ha generat és el sentit de comunitat en un poble especialment disseminat. Pels temes que hem començat ha sigut pel tema de la comunitat. Per tant, heu de pensar que Beuda és un poble amb molt poca població, que gestionem, entre cometes, tenim un territori molt extens, i considerem que és molt important començar a parlar amb temes de comunitat, sobre com ens relacionem entre nosaltres, sobre en quins llocs ens podem trobar, ens podem parlar, podem discutir, podem debatre, i jo crec que aquest ha sigut un tema de moment que porta bastant té bastant d'interès per la gent. Després, doncs, hi ha temes sobre energies renovables, sobre habitatge, sobre salut. Està previst que el procés participatiu Tots fem Beuda duri més o menys un any i un dels objectius és elaborar un document definint el model de poble que es vol i a partir d'aquí executar propostes concretes. Segons el consistori beudanenc, el Tots fem Beuda és un treball paral·lel amb el Fem Garrotxa, amb un objectiu en comú, animar la gent a participar de les decisions d'un territori i debatre sobre quines són les necessitats més immediates pel futur més recent.